El vestíbul de l'estació de la Molina, per dintre. Anem a veure'l. Aire condicionat, això està de puta mare. Anem a veure els lavabos. La veritat és que estan de conya. Veiem quan duren en aquest estat. M'han deixat molt guapo. Ara, si els berros no toquen els collons destrossant-ho tot, que posa que de les 10 de la nit fins a les 6 del matí està tancat. Provarem els bancs. Bueno, no està mal. La veritat és que estan força bé. Per tindre-ho en compte. L'estació en qüestió, la Molina. Ara sortirem. Aquí hi ha els horaris. I aquí podem veure direcció Barcelona, Ripoll i direcció Puigcerdà a la Tor. I una vista des de l'exterior. I això és tot amb referència a l'interior de l'estació de la Molina, la nova estació de la Molina.